Sobre l'atenció a casos de risc elevat de suïcidi per mitjà del servei telefònic 061 Salut Respon. Formula la pregunta la diputada senyora Titon Laïlla, en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Gràcies, presidenta. Conseller, que una persona es tregui la vida o que cregui o senti que la seva vida no té interès i que val més treure-se-la o intentar-ho, això és un fracàs de tots, d'aquesta societat inclusiva, d'aquesta societat de suport, d'aquesta societat que acompanya les persones que en un moment donat senten aquest malestar emocional que els porta a intentar suïcidar-se. I això és un fracàs de tots nosaltres, que a més té un fort impacte ja no només amb la seva família immediata, sinó també en el seu entorn, en els seus amics, que es queden amb el neguit de pensar si han pogut fer alguna cosa o si hi ha alguna cosa a fer en un cas com aquest. Segons l'OMS, el suïcidi és un problema de salut pública i, de fet, és la principal causa de mortalitat no natural en el total de la població, sent la principal causa de mort no natural entre els joves de 15 a 29 anys. A la vegada també detectem que té un gradient social important, ja que hi ha més taxa de suïcidi en aquelles poblacions, en aquella ciutadania amb uns problemes socioeconòmics, però també hi ha un gradient de gènere perquè hi ha moltes més temptatives de suïcidi en les dones, però en canvi més suïcidis consumats en els homes. Al setembre d'aquest any passat, aprofitant el Dia Mundial de Prevenció del Suïcidi, es va presentar precisament el Pla de Prevenció Suïcidi a Catalunya, que tenia dos grans objectius. Un era reduir la taxa de mortalitat per suïcidi en un 15% i a la vegada també treballar l'estigma social amb un objectiu del 2030. Aquest objectiu, aquest pla de prevenció, no és només una tasca que competi al Departament de Salut, perquè és evident que per treballar això cal una tasca transversal i, de fet, ens cal, per exemple, treballar amb una potenciació del codi risc suïcidi, que això sí competa a Salut, però també a la vegada crear un registre de casos que s'ha de fer conjuntament amb l'Institut de Ciències Forenses i de Medicina Legal, o cal també treballar a presons, o cal també treballar des de la perspectiva educativa, des del món educatiu. Per tant, conseller, aquesta última setmana vostè també ha presentat la taula de salut mental que des del telèfon 061 Respon dona atenció també a aquestes persones que en un moment donat poden tenir aquesta necessitat de compartir aquesta opció de risc o de temptatives autolesives. Per tant, conseller, ens agradaria conèixer quin és l'objectiu, quines característiques té aquest nou servei des del 061 Respon.